Companyes i companys, jo vull que sigueu molt conscients de que aquest congrés d'aquesta federació inaugura un nou procés al nostre sindicat que no s'esgota amb aquest congrés, que en tot cas jo crec que aquest és el congrés amb el que ens podem reflectir, amb el que ens ha de servir d'exemple del camí que ha endegat la Confederació després de l'últim congrés confederal. Anem amb un procés de fusió i de centralització. Algú potser pensarà que és un procés de centralització, doncs no, tot el contrari. Aquest sindicat ha de treballar per centralitzar-se, els sectors han de representar la voluntat dels treballadors i de les treballadores del sector, aquest sindicat ha de ser més transparent, més participatiu, la gent del sector s'ha de tenir canals de participació interna plena i absoluta. Había que hacerlo, no nos podemos quedar a la defensiva. Y en un momento donde la persecución sindical es importante, y en esta federación, tenemos al menos dos compañeros esperando entrar en la cárcel en Galicia y dos compañeros en Madrid que le piden más de 7 años de cárcel por hacer o reivindicar en una huelga general. Eso, en un momento como el que estamos viviendo de crisis ideológica, este sindicato tenía también que aportar. Y a la vez, discutir a este gobierno que la capacidad de negociación que tenemos en el país, que así nos lo reconocen, estamos al nivel de los países nórdicos o países del centro de Europa, de capacidad de negociación con los trabajadores. Sin embargo, a la hora del reconocimiento del papel de los sindicatos, estamos a la fila de Europa. Hasta tal punto que la OIT ha tenido que sancionar al gobierno de Mariano Rajoy, manifestándole que está vulnerando los derechos fundamentales, como son la negociación colectiva. Som molts companys i companyes, però potser no hi arribarem a tot allò, perquè n'hi ha molta feina a fer. El que sí que us puc dir des d'aquest moment, que aquesta comissió executiva, amb l'Òscar i jo al capdavant, serem capaços de portar aquest SMC, serveis per la mobilitat i el consum, allà on ho necessitin els treballadors i treballadores d'aquesta casa. El compromís el teniu, la promesa que ens deixarem la pell la teniu. I estic segur que totes i tots, els que formen part d'aquesta comissió executiva i jo en primera instància, us diem ara que transmitiu als vostres llocs de treball, als vostres centres de treball, als vostres comitès, que estem a la seva disposició per ajudar-los i per tirar endavant en el que té que ser l'UGT en els anys que ens venen. Moltes gràcies a totes i a tots.